no pintem passos de vianants perquè vinguin eleccions, pintem passos de vianants perquè convé. I aquest és un tema que ha sortit en alguna altra pregunta aquí a l'Ajuntament. Se'ls va explicar que va canviar la llei de contractació, que això ens va causar uns problemes, que ens va retrasar molt les contractacions en general de moltes coses, entre elles els passos de vianants, i tant com s'han fet les contractacions estan pintant els passos de vianants. I no es tracta de perquè vinguin unes eleccions pintem passos, es tracta de fer els manteniments normals que corresponen, i és el que estem fent ara, i teníem un pressupost de fins a 40.000 euros, que ara s'està esgotant i s'està acabant de pintar. La resposta és tan senzilla com aquesta. Respecte als carrers foscos, bueno, no li dic pas que no, però carrers foscos és no dir res. Si té la relació de carrers foscos, que vostè diu que va a passejar, que veu i que no s'hi pot anar i que la gent pot entrar a casa seva, ens ho faci arribar, mirarem si compleixen amb la luminositat que marca la normativa i ho farem. Hem fet un esforç importantíssim de canviar totes les lluminàries que en l'anterior equip de govern socialista va posar de color groc perquè donessin més llum amb colors clars blancs per LEDs. Hem fet un esforç importantíssim, hem invertit més d'un milió d'euros i per tant pensem que no és veritat que la ciutat es digui fosca. La ciutat està en moltes millors condicions de que la vàrem trobar des del punt de vista d'il·luminació. I si vostè té algun cas concret, ens el faci arribar i si té raó el subentenem immediatament. Però això de dir que hi ha carrers foscos i ja està, no li admeto. Ho sento, però això no és així. Els carrers els revisem habitualment i la gent que treballa amb estalvi energètic, amb manteniment i tot això, està fent uns esforços importants per poder solventar tota la problemàtica que ens surt en aquest sentit. I en quant a l'última reflexió que vostè ha fet d'aquests llums que estaven avariats, amb la mateixa pregunta s'ha donat la resposta i efectivament en la plaça de les Rodes i en totes les estires hi havia uns llums avariats que no es varen poder arreglar fins que no vàrem acabar o estava conjuntament fent aquest servei amb el tema de les il·luminacions de Nadal i això es va barrejar i s'ha tardat una mica més del compte. No per res especial, sinó perquè hi havia altres feines i moltes festes pel mig. Aquesta és l'explicació, no hi ha cap més. No per ganes de traçar-ho ni perquè no funcioni la ciutat del detall. En general, la ciutat del detall funciona i funciona bé, els canvis d'il·luminació, perquè el controlem mensualment o mensualment, no es tarda més d'entre 3 i 5 dies com l'any.